Amb el temps s'han anat col·locant elements que eren descontextualitzats, que no eren ben bé la Casa de la Vall, i per tant s'ha volgut anar una mica més a l'essència, no? Col·locar coses que són més pròpies del que és Casa de la Vall. La bandera més antiga que es conserva, l'arca més antiga que es conserva, i per tant, diguéssim, despullar-la, que realment Casa de la Vall mai havia sigut un edifici, diguéssim, ostentós ni carregat de coses, no? Conservar el que és propi de l'edifici i afegir elements que estan, diguéssim, formen part de la història de l'edifici, i aquestes coses que se'n van afegir una mica més folclòriques, doncs anar-les traient. S'ha canviat totes les instal·lacions, a tots nivells. S'ha canviat des dels vidres fins a s'han ajustat les finestres, i llavors totes les instal·lacions de deteccions d'alarmes, de càmeres, tot això s'ha canviat tot. No, el que hem tingut és molt respecte pel monument, considerant que amb això amb els industrials hi ha hagut una mica, no de baralla, però vull dir que ells estan acostumats a fer obra. Ojo, i això és un bé d'interès cultural catalogat i és el monument en majúscules del país. Llavors aquí ens hem tingut d'adaptar una mica tots plegats a veure com ho anàvem trampejant, saps? No. Però hem arribat a bons acords. La sort de tenir molt bons professionals que ho han entès. No pots passar un cable perquè no et dona la gana ni posar una canyeria, no. O sigui, s'ha de vigilar molt. Falta essencialment dos grans blocs. El bloc exterior, és a dir, tot el llosat, la fusteria exterior, algun element de pedra que s'haurà de rentar, etc. Tot això implicarà bastides, etc. I després falta el bloc de museïtzació de la segona planta i el relat que baixi fins a la planta baixa. Avui en dia reobrim la seu parlamentària tal com la coneixíem, però a dalt de tot hi haurà una part museïtzada que t'ajudarà a contextualitzar el Consell General, el coprínceps, el coprincipat, el govern, els comuns. Ens ajudarà a entendre més quina és l'estructura política d'Andorra i la nostra història. De pedra tosca havia amagat aquesta finestra que no es podia obrir. O sigui, al fer el revestiment